Descobreix l'Estany. Itinerari domini de l'aigua. L'estany ja no hi és, però les petjades naturals i humanes encara hi són ben presents. Els testimonis associats a la seva història els trobem distribuïts arreu. La mina, gran obra d'enginyeria que va facilitar el dessecament de l'estany, i els recs, que encara compleixen el seu deure de canalitzar les aigües cap a la mina. A l'estany trobem un gran nombre de fonts repartides per tot el territori. Se situen a la muntanya i a la plana i donaven un servei fonamental a la població, tant de caire domèstic com higiènic. La Font Vella o de les Eres i la Font de Mig Prat són dos exemples clars. L'aigua també té un paper important com a generadora d'energia. Tot i que, mal conservats o transformats, el territori comptava amb un conjunt de molins fariners. La quantitat de recursos que es conserven ens permet interpretar de manera creativa el paisatge cultural dominat per l'aigua i els elements que hi estan associats. Et recomanem que visitis els espais següents: el Rec de les Nogueres, la Mina de l'Estany, el Pedró del Monterró, la Font Vella, l'àmbit de l'Antic Estany, la Creu de Terme, els camins històrics, el Camí de Transhumància, el Camí de Ral i el Camí de Vic.